Vale, deixo un espai. Vale, deixo un espai. Estic sortint pel DMR. Des dels 10 metres. Vale, estic fent un petit vídeo. Vale, estic fent un petit vídeo. Aquí sobre l'indicatiu local, que és el 3, el 3, el Kilo Bravo. Local, el 3, el 3, el 3, 38, 738, 8, em sembla que és. 38, vale, aquí s'ha de posar 29-280. Va ser el volumen, 29-280, amb narrow. FM, amb el to 88,5. Vale? Va per aquí 10 metres, després se'n va cap a C4FM, i després ja va passar a C4FM, que se'n va cap al DMR. Què més diries? Endavant, el 3 Hotel Kilo Bravo, Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. El 3 Hotel Kilo Bravo, Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima. He acabat, jo tinc una cosa i ara et sento una miqueta més clar. Per l'altra banda. Perfecte. Doncs bé, m'he acabat les proves ara, perquè ja anem a sopar. Deixo això en marxa, perquè vols fer proves que vols fer a tu mateix. I bé, és que jo deixo ja tot en marxa. Si vols fer tot a tu mateix en DNA, i el que sigui, doncs pots anar fent. Si voleu fer proves amb més companys, cap problema. Passa que ja són les condicions justetes. Doncs no sé, suposo que serà la gent de la zona que arribarà bé. Si s'obre la propagació, quan arriba un de les xiulandes, millor que hi ha un de les xiulandes. Ok? Vinga, Jordi, no t'hi vas a... Estava a l'escolta, no mal, però he de fer cosetes. Així.